Julián Sáez, de la formació política sueca, per davant és el nou alcalde de Sueca. El passat dimecres 14 d'agost a les 12 de migdia va tindre lloc al Saló de Plens de la Casa Consistorial l'extraordinari en el que es va dur a terme la celebració, el debat i la votació de la moció de censura a l'alcaldia ostentada fins aleshores pel socialista Dimas Vázquez. La moció va prosperar amb els tres vots de la formació de Sáez, el C de Compromís i el de Carolina Torres del Partit Popular, formant els dos primers grups l'equip de govern. Poden recuperar aquest plenari a la nostra pàgina de Facebook, al nostre web www.suecatv.com o al nostre canal de YouTube. La platja adaptada de les Palmeres té ja després de quasi 4 anys de la seva mort el nom oficial de Xavi Meseguer Marquès. El seu major impulsor i artífex de que fora situada en aquesta zona marítima de Sueca i pogueren així gaudir-la totes les persones usuàries d'aquest tipus d'instal·lació. Xavi va ser una persona molt compromesa amb els drets del col·lectiu de persones amb diversitat funcional, al qual pertanyia després de patir un greu accident en la seva joventut. En 2022 va rebre un homenatge pòstum per part d'amistats que compartien amb ell altra de les seues passions, la música. En aquest acte es va fer pública la intenció de l'Ajuntament en posar el seu nom a aquesta instal·lació. Dos anys després i per unanimitat es va acordar al plenari. Han lluitat molt perquè es fes així una platja adaptada. Perquè se n'anava a la llastra tots els dies i venia i així no hi havia res i ell, pues, la veritat, que ho agraeix que la vàrem ficar i ara agraeix que la vàrem ficar el nom d'ell així. Familiars i amistats estigueren acompanyats d'alguns regidors i regidores que s'acostaren a la platja al costat del cartell que porta el seu nom. Pel que fa a l'oratge, avui tindrem un dia amb molt de sol i temperatures rondant els 32 graus, així, al litoral. La resta de la setmana seguirem amb oratge prou assolellat a gran part del territori. Pel que fa a les temperatures, seguiran sense grans canvis, tot i que seran un poc més altes de cara al dijous i al divendres. La seu del Consell Agrari va acollir fa un parell de setmanes la presentació del llibre Carro i Aca, el qual arreplega un compendi de paraules i terminologia pròpia del món rural, recopilades per l'escriptor Xavier Campillo. Tot allò que en el món del cavall, a tots els nivells, agrari, esportiu, tir i arrastre, en fi, fa el cavall, i en el carro descobrir-los a la gent les moltíssimes peces que tenia un carro. També els usos del carro, en fi, és un diccionari, jo crec que, més que diccionari, diria vocabulari. És un vocabulari, crec que interessant. Campillo va explicar que el germen de la publicació es remunta a l'any 1985 i va dir quina era la seva vinculació amb aquest àmbit. Una casa de xicotet, eren tots llauradors, els abuelos, els tios, mon pare no, però tots els altres han sigut sempre llauradors. I sempre em quedava l'atenció el corral, l'aca, el carro va en carro rere. L'olor de l'aca és un olor bestial, és únic, és un olor, dius que... no sé, aquesta vinculació de jove... Campillo va explicar també que la idea era crear un vocabulari fruit de la recollida de material de primera mà a través de qüestionaris sistemàtics amb pretensió comarcal, tot i que el 80% de les paraules són suecanes. El mateix Consell Agrari ha sigut l'encarregat de l'edició de l'obra.